El meu nom és Ira Cana, tinc 21 anys i me dedico a escriure cançons, a vegades produeixo també, però a mi el que més m'agrada és composició. I cry out to the moon for you. I'm asking at the stars. Des de ben petita sempre m'ha agradat molt la música i cantar i tot el que és ballar, tot el que és escènic, però sí que és veritat que ho veia un món bastant apartat de la realitat. Dic, això només ho fa gent que ja se dedica des de petit, que de veritat té un apoyo detrás i tal, i ho veia més com un hobby, doncs jo què sé, el típic que cantes a la dutxa, que te tanques a l'habitació i ja comences a cantar a pleno pulmó, te poses els cascos i tal. Tot va començar quan jo me'n vaig anar a viure als Estats Units als 13 anys, amb ma mare. Llavors va arribar el que és l'època del Covid. I clar, doncs, tant de temps tu tot sol a casa, en el que més t'agrada dia a dia, al final vaig dir, vinga, vaig a provar a escriure una cançó com a tal. Vaig escriure una cançó que vaig dir, ostres, aquesta cançó m'agrada molt, és molt el meu estil. Vaig començar a buscar classes de cant i vaig dir, perquè per molt que m'agradi molt cantar i escriure i tot això de la música, sempre ho he portat bastant amagat. Sempre ho he fet, doncs això, a la dutxa, a l'habitació, tal. No li he ensenyat mai a ningú, sempre m'ha costat bastant, i vaig dir, vaig apuntar-me a classes de cant per traure'm una mica el que és esta temor i treure la veu de veritat que porto dins. I la veritat és que me va anar molt, molt, molt bé. Me vaig donar compte que, ostres, he de fer això, perquè és el que més me plena. Més que res, no tan sol pel fet de cantar ja, sinó pel fet d'escriure un sentiment, una situació. Cantar i escriure, per mi és el top 1 que m'ajuda a fer, és com la meva teràpia del dia a dia. Jo vaig passar 5 anys als Estats Units i al final jo li vaig dir a ma mare que no m'estic acostumant, no m'agrada, no estic a gust, necessito un canvi, ja tinc clar el que vull fer i veig que aquí és bastant complicat perquè allí tot és caríssim, l'educació és caríssima, el dia a dia és caríssim. Llavors jo li vaig dir a ma mare, mira mama, jo necessito fer la meva vida, necessito emprendre este futur i en ajuda d'un amic me va ajudar a buscar escoles de música, més que res, no de música com a tal, rotllo conservatori, sinó música de producció, començar des de zero. I doncs això, vaig ahorrar més no poder per pagar-me el primer curs de producció musical i vaig arribar en 19 anys a Barcelona, vaig estudiar i després de 2 anys ja m'he tret el títol de producció musical. Els 2 anys que porto a Barcelona he anat coneixent a gent que genuïnament t'ajuda i te dona un petit granet d'arena i la veritat és que estem creant coses bastant xules i que estic molt emocionada d'este 2025 que arriben coses noves. Jo vaig fer una cançó que es diu Sweet Old Days l'any passat, que tracta una mica sobre... Un dia vaig sortir de festa amb un amic i un home, sempre dic xic, però era un home, me va intentar posar coses dins la beguda. Llavors vaig arribar a casa i tenia un sentiment de ràbia, de tristesa, d'impotència. I necessitava traure-m'ho perquè al final la meva música, com he dit antes, és la meva teràpia. Al meu dia a dia soc una persona que sempre estic feliç, sempre estic contenta, sempre ajudo, tal, no sé què, però quan se tracta de la música i del meu art, que molta gent m'ho diu, sí, fas música molt lenta, fas música molt trista, però és que al final és la meva manera de mostrar-me vulnerable, perquè al dia a dia me costa una mica. Llavors, això, esta cançó és bastant vulnerable i parla d'això, que una persona se va intentar aprofitar de mi i que és una cosa que al final passa dia a dia, me passa a mi, me pot passar a qualsevol persona. Per a mi, l'artista més top en tot el que fa és Lana Del Rey. M'inspiro bastant en la seva estètica, en les lletres que fa, sobretot per la poesia que escriu, l'ambient de la música, que és com un rock bastant alternatiu i psicodèlic. O sigui, no tan sols és com ella, sinó és la sensació que em dona la seva música. Per a mi és com a sensibilitat, emocions, també sensualitat. També m'agrada molt la Amy Winehouse, la Georgia Smith, que l'he anat descobrint estos anys últimament. Adele també m'agrada molt pel fet que també escriu molta poesia i ho canta de manera totalment diferent a Lana Del Rey. Trobo que al final totes aquestes artistes combinades per a mi és com
l'estil que m'agradaria enfocar al futur i donar-li un toque meu, que al final és lo important, al final són referències. Sento que si faig les coses bé i les faig amb ganes i les faig amb passió i en amor sobretot i cuidant a la gent que tinc al voltant que m'està ajudant a aconseguir aquest somni, tot arribarà. I ja només el fet d'anar-me'n dels Estats Units ja començar este camí, per a mi és una cosa que m'enorgulleix aquí dins i és que no tinc pressa. O sigui, ja els 2 anys que porto aquí, fent les coses que porto fent, tot sola i en l'equip que tinc al costat, o sigui, és que confio moltíssim en que ja arribarà quan hagi d'arribar, totalment.